Da Piqué, a marcar Piqué el 37 de la segona part, és el 16 que fa el Barça avui. Piqué el 37 de la segona, gairebé sense angle, després de la central de tot. No havia pogut rebentar la bandera, tan prou que la reina de prop, gairebé sense angle, la feina pel·lícula. I el 37 va, la gent que no vol patiners, la gent que ja té prou, Astonishing, jaw-dropping genius from Lionel. Watch this hesitation right there. Three pairs inside the tower.